Soc Lluís Casas, de l'Institut de Desenvolupament Professional, Institut de Ciències de l'Educació, estem al campus de Mundet i us vull presentar el projecte Forces. El projecte Forces, el seu nom vol dir Foment de la Recerca en Centres de Secundària. La idea d'aquest projecte és connectar els alumnes de primer de batxillerat que han de realitzar el treball de recerca amb els investigadors o professors de la Universitat de Barcelona. Aquest contacte el facilitem a través d'una pàgina web on els investigadors, en primer pas, proposen temes de la seva expertesa i els ofereixen a possibles alumnes interessats que puguin connectar amb el seu possible futur treball de recerca que desenvoluparan a segon de batxillerat. Això ho fem a través d'una pàgina web on els investigadors presenten el seu projecte i s'inscriuen. I els alumnes també ho poden fer a través dels seus tutors de l'institut, poden veure les ofertes publicades i demanen participar en aquest projecte. Un cop establerta la parella, els alumnes i els investigadors faran unes trobades on pactaran i decidiran quina mena de col·laboració establiran entre ells. Bàsicament es constitueixen en grups de treball on els faciliten accés a laboratoris, a bibliografies, biblioteques, que poden ser de més difícil accés, i un cop fet això els donen pistes, ajudes, els van guiant en el seu treball de recerca perquè el puguin presentar a segon de batxillerat. Actualment tenim 49 alumnes que estan participant en aquesta modalitat. Ens agradaria ampliar-lo a més i fins i tot ens agradaria veure que moltes de les propostes que de moment encara no tenen parella poguessin arribar a ser de l'interès, perquè bàsicament el que es pretén és que els alumnes connectin amb els investigadors i puguin trobar el punt de connexió entre el seu interès i la seva futura carrera universitària.